lloc, moto! I segur que junts ens ho anem a passar molt bé! Benvinguts al meu món! Comencem! Avui vos parlaré dels llibres. Segur que tots i totes en teniu alguna casa. Mireu, els llibres, o més bé, les històries que ens conten els llibres, serveixen per a que fem un emocionant viatge amb la nostra imaginació. Les persones que s'encarreguen d'escriure els llibres són els escriptors i les escriptores. Aquestes persones inventen els personatges i les aventures que aquests han de viure. Nosaltres, quan llegim les seues històries, imaginem tot allò que ens estan contant. Com aquells dos aventurers que es van proposar donar la volta al món en 80 dies. O un príncep xicotet vingut a la Terra des de les estrelles. O aquell altre, anomenat Peter Pan, que no volia créixer, i junt a la fada Campaneta i la seva amiga Wendy, lluitaven contra el terrible Capità Garfi. O Mowgli, el xiquet que es va criar entre llops al llibre de la selva. O la xiqueta, de nom Alicia, que seguint un conill blanc va viatjar fins al País de les Meravelles. O Dorothy, que va viatjar al País Màgic 2 acompanyada d'un lleó covard, un espantaocells i un home de llanda. Aquestes històries, que molts de vosaltres segur que coneixeu, un dia foren escrites i publicades en llibres. Per a llegir els llibres tenim les biblioteques i si el que volem és comprar-ne algun, acudirem a les llibreries. Encara que també podem llegir-los a les biblioteques i llibreries que trobem a internet. Animeu-vos a llegir! Els llibres són uns grans amics amb els que poder jugar, somniar i imaginar! Clar que sí! Y ahora vamos a ponerle un poquito de música, ¿no? Así que
ballet és més aburrida. Allà vamos. Bruns quan va pel cel, i és ella qui ens fa la mel. Qui és? Molt bé! És la Bella! Avui anem a fer un monstre marcapàgines per als nostres llibres i contes. Et farà falta un full de paper, unes tisores, un llapis, una regla, un adhesiu de barra, retoladors o llapisos de colors. Comencem! En primer lloc, agafarem un full de paper i el doblarem d'aquesta manera. Recordeu, per a fer-lo quadrat. Ara, amb unes tisores i amb molta cura, i anem a retallar aquest trosset que ens sobra. Així, molt bé! Ja el tenim quadradet, ho veieu? Molt bé! Ara ho anem a doblar d'aquesta forma. Així. Ben dobladet i marquem bé el doble. Així, molt bé! Ho obrim i anem a doblar-lo de l'altra manera. Així. I marquem de nou el doble. Perfecte! Ja ho tenim! Ho veieu que s'han quedat marcats els dobles? Bé, doncs ara, amb la regla i amb llapis, marquem aquestes dos puntetes. Aquesta i aquesta. I ho marquem perquè anem a retallar-les. Amb les tisores, retallarem les puntetes. Aquesta punteta, aquest quadradet que queda. Ho veieu? Amb els dobles. Molt bé! I finalment, retallarem aquesta punteta. Ui, que bé, fixa't tu! I ens queda una cosa amb aquesta forma. Molt bé. Ara, amb un dels retalls que ens ha sobrat, anem a marcar les dents del nostre monstre. Fixeu-vos. I ara les retallarem amb molta cura. Així. Molt bé. Fent un zig-zag. Així. Molt bé. Ahí, i ahí, i ja està. Molt bé, ja tenim les dents del monstre. Ara li posarem una mica d'adhesiu de barra a aquesta solapa. Li col·locarem les dents, deixant que queden una miqueta aixidetes, així. I després taparem l'altra solapa. I com veieu, ja tenim l'estructura. Ara només queda, primer que res, pintar-li uns ullets. Uns ullets ben monstruosos. Així. I ara, després de fer-li els ullets, el que anem a fer és a pintar-lo. Anem a donar-li colors. Jo ho vaig a fer amb rotuladors, però podeu gastar qualsevol tipus de llapis de color. Ceres, rotuladors o el que vulgueu.
Jo el vaig a fer de color verd. Fixeu-vos que monstruós queda. Així. Molt bé. Perfecte. I ara cal pintar la part de dins. Jo la vaig a fer d'aquest color moradet. Fixeu-vos. Ah, i no li pinteu les dents, eh? Les dents que se queden fora. Molt bé. Doncs ja tinc fet el marcapàgines. Ai, ara vaig a provar-lo. Mira, agafem un llibre. Busquem una pàgina. Ai, fixeu-vos el monstre com devora les fulles. Ui, fantàstic. Mira, mira que bé. Ah, per cert, podeu personalitzar-lo. Mireu, jo n'he fet un altre. Aquest és més dolcet. És un marcapàgines d'unicorni. Veieu? Ai, que bonic. Així que feu les vostres marcapàgines i a llegir! Sí. Bien, hoy el tema es los libros. Pues fijaros bien. Nosotros los magos tenemos muchos libros. Y hay uno que me gusta mucho y que os quiero presentar hoy. Porque además, para mí, creo que es un libro mágico. ¿Vale? Vamos a ello. Bien, pues como os decía, a los magos también nos gusta muchísimo leer. Muchísimo. A mí sobre todo me gustan mucho los libros de aventuras y este es uno de mis preferidos, Los viajes de Gulliver. Bien, os lo voy a enseñar para aquel que no lo conozca. Fijaros que lo tengo en esta funda, ¿sabéis por qué? Porque la utilizamos para que los libros no se ensucien, no tengan polvo, no tengan suciedad y por eso utilizamos este tipo de fundas. Bien, como os decía, Gulliver era marino y una vez, estando por los mares del sur, ¿sabéis qué ocurrió? Que una gran tormenta hundió su barco. Entonces él nadó y nadó y nadó y llegó hasta una isla. Mira, os voy a enseñar. Veréis que por aquí creo que en las primeras hojas hay un plano de la isla. Mira, sí, aquí. ¿Veis? La isla de Lilliput. A esa isla llegó él. ¿Y sabéis qué ocurrió? Que se llevó una gran sorpresa, una enorme sorpresa. ¿Por qué? Porque todos los habitantes de esa isla eran unos personajes muy diminutos. Bueno, pues como mi dedo meñique, más o menos, ¿eh? O sea, muy, muy, muy pequeños. Entonces se asustaron mucho porque él era un gigante enorme, pero Gulliver era muy buena persona. Entonces, ¿qué hizo? Les ayudó a construir puentes, a construir carreteras, a construir hospitales, casas, colegios. Y estuvo con ellos 4 años y medio. A los 4 años y medio decidió que era el momento de volver a su Inglaterra natal, que era de donde era, de Inglaterra. Y lo que hizo fue construirse un barco. Se construyó un barco y llegó a Inglaterra. Entonces lo que hizo fue escribir el libro. Voy a guardarlo para que no se tropee, como os he dicho. Bien. Entonces lo que hizo fue escribir el libro y una noche recordó que le habían dicho que si decía unas palabras mágicas, cualquier cosa se podría convertir en algo tan pequeño como era en el país aquel de Lilliput, en la isla de Lilliput. Y entonces las palabras eran Lilliput, Lilliput, que en menos de un minuto se convierta la cosa que fuera en algo diminuto. Entonces él dijo, ah, pues voy a probar con el libro. Y dijo, Lilliput, Lilliput, que en menos de un minuto se convierta el libro en algo diminuto. Y entonces dio la vuelta al libro y efectivamente el libro se había convertido en un libro diminuto, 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 que para leerlo necesitamos una gran lupa. ¿Lo veis? Los viajes de Gulliver. Bien. Esto es todo, espero que os haya gustado, ¿eh? Y hasta el próximo capítulo.